Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Rebuig a la jornada laboral de 4 dies. Llum verda a la nova organització municipal de l'Ajuntament de Gandia. Rebuig a la jornada laboral de 4 dies és l'opinió del president de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor FAES, Juan Pablo Tur, qui en declaracions a Ràdio Gandia Ser i Telesafor ha mostrat el seu rebuig a aquesta mena de propostes perquè apunta que una jornada laboral de 4 dies o 32 hores es diu un sense sentit. Justifica la seva opinió el líder de la patronal comarcal en que aquesta proposta no pot ser generalitzada perquè tot depèn del treball que un tinga o de la funció que desenvolupa l'empresa. Insisteix Juan Pablo Tur en esta qüestió quan afitja que un empleat pot treballar 32 hores en el seu lloc, però després són moltes més les que destina fora de l'empresa i cita exemples com els d'un programador o empreses de tecnologia. No té cap triat. No té cap triat perquè... a mi me fa gràcia, no? Perquè el que fan, aquest tipus de notícies, el que fa és enganyar a les persones. Però supos que pot ser de 4 dies, depèn quin tipus d'empresa tingues, depèn quin tipus de feina desenvolupes. I després està el de jornada de 4 hores, jornada de 32 hores, no? Sí, jornada de 32 hores a l'oficina. Una persona, un programador, val? Un desenvolupador o un jefe de projectes, pot treballar aquestes 32 hores, però vamos, les altres 32 hores són les que fitxa. Claro, les altres 60 hores que hi ha estarà implicat. En aquest sentit, i segons dades de la Conselleria d'Economia i Sectors Productius, només 41 empreses de la Comunitat Valenciana han sol·licitat les ajudes per a estimular la implantació de la jornada laboral de 4 dies o 32 hores sense reducció de la retribució. El president de FAES ha afegit que Espanya no està preparada per afrontar aquest canvi horari i és rotund en afirmar que aquesta proposta està abocada al desastre. Juan Pablo Tur considera que en aquest sentit el nostre país no ha de prendre la iniciativa i diu que cal mirar el que fan altres països europeus. Ojalá poguera ser. La estructura empresarial d'este país és impossible fer-ho. Les empreses tecnològiques... poden fer-ho, però només tens que anar fora d'Espanya. És que a mi fa molta gràcia. Sempre volen ser els primers en fer aquest tipus d'assajos i de coses que només estaria abocat al desastre. Una altra de les raons que esgrimix és la relació que puga tindre aquesta reducció de jornada amb la conciliació, ja que assenyala el president de la federació que es tracta d'una qüestió que depèn exclusivament de cada situació familiar i de cada lloc de treball concret i, per tant, tampoc s'ha de generalitzar. Jo no crec que reduint la jornada laboral tingués més conciliació familiar. Jo pense que depèn de persones, per supost, depèn de llocs de treball, però hi hauria que veure les empreses que poden optar per aquestes 32 hores, veure quanta gent té família. Vull dir que tenim un problema de natalitat en el món, sobretot en els països desenvolupats, i la gent que té aquests llocs de treball no està tinguent família. El ple de l'Ajuntament de Gandia en sessió extraordinària ha aprovat fa unes hores l'organització municipal. Es tracta de la constitució i assignació de mitjans materials, econòmics i personals per als 4 grups municipals que formen la Corporació Gandiana. A més del règim de sessions del ple, s'ha donat llum verda a les dedicacions dels membres de la Corporació Municipal i a la composició de les comissions. El focus del debat ha estat en el repartiment de personal i en les assignacions econòmiques. Des de l'oposició, el líder de Vox, José Manuel Millet, no ha volgut entrar a valorar aquestes assignacions al·legant que es tracta d'un tema que competeix al govern local. Mentre que des del PP, Juan Carlos Moragues ha insistit en la idea que el PSPB hauria d'haver governat en minoria i aconseguir acords amb els populars, que han sigut el segon partit més votat. De la mateixa manera, el líder del PP s'ha mostrat contrari a les retribucions i assignacions, encara que el seu vot ha sigut una abstenció. Y habida cuenta de que se trata de una reasignación básicamente de fondos relativos al funcionamiento del gobierno municipal y otras cuestiones de índole organizativa,
sin que en ningún caso existe incremento de gasto municipal alguno, entendemos que es un tema de la competencia del Gobierno municipal. A nosotros se nos cuarta y se nos limita, no a nosotros, sino a los que tenemos detrás. Las personas que nos votaron, se nos limita y cuarta a través de un recorte de recursos materiales y humanos esa labor de fiscalización, oposición y de propuestas y de acuerdos para llegar con el Gobierno y que sea positivo y beneficioso para la ciudad. Per part del govern, des de Més Gandia, la portaveu Alicia Izquierdo ha recalcat que l'executiu vol seguir amb l'esperit de concòrdia dels anys anteriors amb tots els grups municipals i per aquest motiu es presenta la proposta d'organització. El portaveu de Socialistes, Adrià Vila, ha apuntat que estos acords s'han treballat en la premissa de la concòrdia i que al PSPB li haguera agradat aconseguir un acord unànim. Hem seguit l'esperit de la concòrdia i la representació democràtica que sempre van voler fer valdre des de ja fa 8 anys que este govern va arribar a la ciutat de Gandia. Nosaltres pensem que la tasca política també s'exerceix i també s'ha d'exercir en dret des de l'oposició i per tant no volem tornar a altres moments en els que considerem foscos, en el que assegura la història també de l'Ajuntament de Gandia. Uns acords que s'han treballat i pres amb la premissa de que el cost total del govern no superara el de l'anterior legislatura, significant això un menor nombre de càrrecs de confiança. Tant se val foren extensibles fora de les fronteres del nostre terme municipal i també les fronteres temporals. Per la seva part, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha insistit en la seva voluntat d'aconseguir acords sempre i amb tots. Primer, l'ànim de concòrdia i de respecte institucional que crec que ha de presidir totes les decisions d'este plenari, però sobretot les d'organització. Si no estem d'acord en els criteris d'organització, difícilment la legislatura tindrà bons membres, especialment quant a la consecució d'acords entre les forces polítiques. L'operació anomenada Iquelos es va desenvolupar el passat 31 de maig. Els agents de la Guàrdia Civil van aconseguir desmantellar un centre de producció de marihuana a gran escala que estava ocult en una antiga nau industrial situat en el nucli urbà d'una població de la Safor. La plantació era capaç de produir més de 5.000 plantes de cannabis en diferents fases de creixement, la qual cosa assegurava als traficants disposar de collites contínues durant tot l'any. Concretament es van confiscar 4.757 plantes de marihuana que pesaven 287 quilograms, a més de 8.400 euros en metàl·lic, 55 monedes amb valor de 2.500 euros i una furgoneta, humificadors, extractors i aparells d'aire condicionat amb un valor superior als 120.000 euros. Per aquest fet s'ha detingut a dues persones de 60 i 24 anys d'edat i de nacionalitat austriaca que es trobaven dins de l'immoble en el moment de realitzar el registre. A tots dos els atribueixen delictes contra la salut pública, defraudació de fluid elèctric i anàlegs i pertinença a grup criminal. Les diligències han sigut entregades en el jutjat de primera instància i instrucció número 1 de Gandia i l'autoritat judicial ha decretat el seu ingrés a la presó comunicada i sense fiança. El nou govern de Tavernes ja ha concretat l'organització municipal. Ha sigut en el primer ple de la legislatura una sessió extraordinària dimarts passat per a donar compte de les delegacions i competències que assumís cada regidor, així com de les tinences d'alcaldia que en aquest cas estaran repartides entre els tres partits de l'executiu, PSPB, PSOE, Compromís i Esquerra Unida. L'alcaldessa, ja saben, serà la socialista Lara Romero, mentre que el primer tinent d'alcalde serà el nacionalista Josep Llàcer i el segon tinent d'alcalde, el líder d'Esquerra Unida, Zeus Grau. L'alcaldia ostentarà també les competències d'Hisenda, projectes i les noves àrees de relacions institucionals i agermanament. L'alcaldessa Lara Romero ha afirmat que la creació d'aquestes regidories aposten per cuidar les relacions amb les administracions públiques, així com establir sinergies amb altres ciutats amb característiques similars a les de Tavernes. En el repartiment de delegacions, Josep Llàcer dirigirà les regidories d'obres públiques, foment local, esport i benestar animal, mentre que Zeus Grau estarà al capdavant de les àrees de règim interior, participació ciutadana, transparència, agricultura, catastre, comerç i sanitat i vida saludable. La socialista Amparo Bo assumeix l'àrea més social amb les regidories de serveis socials, dependència, dona, diversitat, gent gran, envelliment actiu, cooperació i activitats mediambientals. Pel grup municipal socialista també són regidors Juan Bautista Talents, Emilio Fonseca i Carlos Torres. Talents ostentarà les regidories d'Urbanisme i Medi Ambient, Innovació, Noves Tecnologies i Comunicació, així com Promoció Lingüística i Personal,
Mentre que Fonseca serà el regidor responsable de les àrees de promoció turística, seguretat ciutadana i protecció civil. Torres s'estrenava el dimecres com a regidor de Falles i també assumeix joventut, patrimoni i festes. Per compromís, repeteixen l'executiu baller en Carmif Sud, que continua dirigint cultura i, a més, assumeix igualtat, educació i memòria històrica. El nacionalista José Enrique Cunyat serà el responsable de contractació i serveis públics, entre els quals s'inclouen parcs i jardins o cementeri, entre altres. Un repartiment que Lara Romero ha fet atenent els perfils professionals de cada regidor i fruit del pacte de govern. Ens endinsem en el món Lego de la mà de cantera d'empreses. D'una banda, demà dissabte s'inaugura la tercera edició de l'exposició Gandia Brica en Espai Baladre de la Platja, amb entrada gratuïta durant tot l'estiu. I d'altra banda, alumnat de cantera d'empreses està desenvolupant el projecte Legoland, un projecte de start-up que dona als xiquets l'oportunitat de ser part activa de la seva pròpia experiència Lego en permetre'ls crear i vendre sets de Lego fets per ells mateixa. Ja s'han dissenyat 3 sets, 2 de Fórmula 1 i altre amb els tinglados del port. Estan a la venda perquè l'objectiu és finançar un viatge l'any que ve al Paradís Lego, Legoland Billund, en Dinamarca. El projecte Legoland 2024 és una start-up, diguem, uh-huh. Un projecte de start-up on els propis participants són xiquets i xiquetes de les nostres acadèmies. Mm. Van decidir, abans de les Pasques, van decidir començar un projecte empresarial en el qual pogueren ells ser partícipes totalment. I demà dissabte s'inaugura en Espai Baladre la tercera edició de l'exposició Gandia Brick, amb diorames exclusius i maquetes que van a exposar-se per primera vegada. Sempre intentem millorar. L'any anterior, l'any passat, va estar una exposició molt, molt treballada i molt, que s'ha parlat molt d'ella, ha vingut moltíssima gent a veure-la, tu la vas veure també, i este any tenien que millorar-lo i s'ha millorat, però molt de lluny. Vos avise ja que va parlar-se molt d'aquesta exposició perquè té moltíssimes, moltíssimes peces i molt, molt, molt espectacular. Però ara estem parlant de diorames sencers de més de 190.000 peces. 190.000 peces en un diorama. Correcte. Això és digne de veure. La lluna s'ama y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.